cross you on and on to die. No matter when we lose it all, we'll never be heroes. We'll never be heroes. It's too far now. We lost it all. We'll never be heroes. We'll never be heroes. You should know the night we fell apart. Some things that you sang we'll never try to comprehend. It wakes me up at night sometime and wish I could go back in time. We could drop till morning comes and try to see the sun again. It's too far now. We lost it all. We'll never be heroes. We'll never be heroes. El jueves se disputa la presentación del Club Picaña Básquet para la temporada 2022-2023 y seguramente la primera pregunta que se está enfrente es qué va este hombre a un jardinero y una jardinera, una a cada banda. Muy fácil. Recordad que los tres son un poble d'Horta, son un club d'Horta, plantem, cultivem, ruixem i recollim. I el que avui teniu ací és la millor collita que ha donat mai l'esport picanyer. La collita més gran de la història de l'esport picanyer. I sí, de qualsevol esport. I això és mèrit vostre, de les famílies, mèrit de jugadors i jugadores, agraïment també per als nostres patrocinadors, el nostre agraïment també per a l'Ajuntament de Picanya, que és qui ens cedit la instal·lació, que ens dona tot el seu suport, i també a unes persones que són els que fan que tira això endavant, que són els que cultiven tots els dies. Ja sabeu que això de cultivar el camp és molt poètic, però la realitat és que és dur i complicat. I jo voldria anomenar a tres persones a modo d'exemple. El primer és el nostre coordinador, l'home que jo que tots els dies se preocupa del bàsquet, els 365 de l'any, que a més és entrenador, que a més és jugador, el més veterà de la primera divisió nacional, que a més és enginyer de telecomunicacions i que a més és baixista d'un grup de punk. El nostre Adrià García és de Brasil. Que ell no volen decir la presentació, però jo sé que vos agrada que ens faça patir un poquet de vergonya, no, Madrid? Bueno, però és baixista d'un grup de punk, o sigui que tampoc entenc jo. L'altra persona s'encarrega de la coordinació dels equips infantils, s'encarrega de la relació amb les famílies, de la relació amb els entrenadors, s'encarrega de quasi tot. Damunt vos diré que és doctora en biologia i que en el seu treball li donà un premi a la Universitat de València, perquè patisca més vergonya. Clara Bueno! Así, 39 compartidos. Y la tercera persona que quería destacar en cada
tiren una mà, que tiren això endavant. És llicenciada en Administració i Direcció d'Empreses, és entrenadora, és jugadora i no està? Vale, no passa res. Bueno, és Cristina Navarro i li aplaudim exactament igual perquè és la dona que vol tota l'administració, està a punt d'arribar, però és el que té fer-se major, que un ha de treballar per guanyar-se la vida, perquè això del bàsquet, no, ja vos dic jo que no. Moltes gràcies a tots tres, i amb això ja anem al lío, ¿vale? Anem a presentar, ja vos he dit abans, vos he dit adés, la plantilla més gran de la història de l'esport picanyer, de qualsevol esport. Sí, d'ells que esteu pensant també, més gran. I això suposa que jo vaig a llegir un bon número de noms, no vos diré quants, el número el revelarem un poc més tard per donar-li emoció, però clar, sí hi ha un problema, que això és quasi una hora d'aplaudir, i això sense calfar. A veure, no sé, jo demanaria la presència d'un metge que ens donara consell, algun metge rehabilitador, tindrem en la sala, algú que hagi treballat en la selecció espanyola, per exemple. Senyor Miguel Tortosa, el metge rehabilitador, ha treballat en la selecció espanyola i per tant la seva opinió jo crec que és valuosa. Tu penses que aquestes persones poden aplaudir una hora sense calfar? Evidentment que no. No és possible, no és possible. Ho ha dit un metge i ho ha dit una persona que damunt és tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Picanya. O li feu cas o demà vos desempadrona tots i teniu que anar-vos a un altre poble, que este home és tinent d'alcalde. Gràcies. Per tant, ara teniu que fer-me cas, Vaig a demanar la presència, jo què sé, d'un grupet, el que siga, va? Per exemple, improvisarem un calfament, va? Tira-li! I si ho feu bé, vos regalarem així de part de Halcón Viajes i de Maceflor, vos fem un regalet, però si ho feu bé, si ho feu malament, parem la presentació i se n'anem a casa. Jo no vaig arriscar-me, recordeu que això, si no cal fer, no està cobert per l'assegurança, perquè tenim així a José Ridaura. José, això no està cobert per l'assegurança si no se calfa el reglament d'assegurança Ridaura. I tenim per ahí a Mancha d'Actives Seguros que ens pot confirmar que si no cal fer, així no vingueu després a plorar que si teniu tendinitis, no. Per tant, atents que això és fàcil, Vegeu com estan els nostres jardiner i jardinera? Doncs vosaltres fareu igual. Farem així. Va, pugeu les mans, va. I així, el nostre grup, quan ells facin un aplaudiment, teniu que fer el mateix. Tots al mateix temps, Ahí darrere també, Pugeu els braços. Així, el meu amic Diego, que està patint molt, s'ha d'agrair. Coordinante, vostè que sí ve, Diego. Jo crec que s'ha guanyat un aplaudiment, que ho han fet molt bé.
Vale. Teniu les bosses i estareu pensant, hosti, els Playmobil molen molt, Vale. Pues si mireu dins de les bosses, algú, alguna, té que tindre un tiquet taronja que diu jardinera, diu jardiner i diu cocció. Vale? Mireu dins que algú s'endú la jardinera, el jardiner i 5 coccions que tenim. Algú té una... Guido, tírate. Molt bé. Què t'ha tocat? El què? Això t'ho donem després. Aquí li ha tocat la jardinera o el jardiner. El cocció després. Jardinera o jardiner, ningú, el truc a casa. ¿Sí? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Jardinera? Vale, va, pues anem a fer com en els concerts, el passem per damunt de la grada. Els que teniu el cocció la replegueu després, Vale, passa per ahí a lo concierto. ¿Ningú té la jardinera? ¿Me la duc jo? ¿Qui la té? ¿Qui la té? ¿Tu? Vale, va. A lo rock and roll. Anem passant-la. Vale. Els que s'heu quedat en la il·lusió de tindre una cosa d'estes, no patiu. Que ja mos han dit des de Maceflor que la setmana que ve us passem una promo i en un 30% de descompte se compreu el cocció este tan xulo o la jardinera o el jardiner o jo que sé, o lo que vos doni la gana. Un 30% de descompte. Per cert, en una de les bolses n'hi havia un viatge a Japó que regalava alguns viatges i en una altra de les bolses n'hi havia un àtic que donava futur piso inmobiliari. Si els trobeu, busqueu que l'àtic està, amb la famosa frase aquella de Head home, let's go! De tot el menos que entre els amics ells són Arnau Ferrer, Alba Jiménez, Ona Ponce, Aleix Piso, Jaime Mora, Julián Navarro, Abril, Arnau Real, Rubén Vives, Lucas Calladas, Pere Herrero, Lucas Quina, Chloe Abril, Xavier Calero, Darío Sánchez, Luz Santoja, Manel Santoja, Héctor Jiménez, Mario Vicente, Emma Marzo, Alex Blasco, Aitana Castillo y en el equipo técnico Eduardo Gutiérrez, Manuel Villamón y Clara Bueno. Pensamiento femení, les desmenudes de tot el club.
Eliezer, Elena Muñoz, Alexia Vila, Jimena Monedero, Eus Corte, Mara Caga, Okian Kian, Mireia Herrero, Mar Gil, Ainara Fernando, Candela García, Martina Pérez, Irene Valero, Marta Salesa, Sara Salesa, Estela Caria, y como entrenador y entrenadora, Germán Martín, Jorge y Sandra. Benjamín masculí 14, este es menús del Benjamín. Son los que van a decir nada en persona el masculí de aquí. Eso. Danilo Castellero. Oliver Andrés. Raúl Morales, Miguel Pila, Nicolás Soler, Oliver Martínez, Marc Andreu, Francés Vargas, Daniel Nicolás, Leonardo Pérez, Xavi Santolaya, Lilian Cisner, Marco Cortina. Y como entrenador, Manuel y Manel. Dale, Manel, dale. Benjamín 13, 14. Eso, José Casabal, Javier Vázquez, Aitor Marín, Pablo Pérez, Noah Catara, Kevin Sánchez, Diego Sánchez, Javier Oliva, Salva Catel, Vicente Rollo, Marcos Tarazona, Diego Pi, Miguel García, Marc Silvestre, la entrenadora Natalia Barroco. A los entrenadores Arrasel, Benjamín masculín 13, arrasante en la competición Benjamín. Eso, Víctor Rodríguez, Pablo Figueroa, Marco Sánchez, Edgar Silva, Alberto Castelló, Julio Castell, Thiago López, Alex Fernández, Saúl Rodríguez, Alberto Sevilla, Ramírez Fernández y el entrenador debutante igual, el gran Alex Morán. Y Anémala, amantes auténticas gladiadores de la pista, nuestra equipa de IFBB. Ellos son Amalia Vidal, María Vidal, Marceler, Gloria Liébana, Naya Herrero, Beatriz Silva, Carla Matesi, Claudia Serrano, Paz Manzuelo, Natalia Amor.
Urrea y como entrenador Rafa Muñoz. Pase a la deriva masculina 2012. Efecto mediante el poste 6. Pero un Athletic Gladiators. Edson. Nicolás Castillo. Nicolás Cordero. Auxiel Guerra. Pau García. Sergio Sevilla. Daniel Fernández. Miguel Moratalla. Julio Vera. Gonzalo Uribarrea, Samuel Álvarez, Pau Garo, Mateo Molina, José Santonja, Yago Abasolo y como entrenadora la Claudia Vidal. Para el Samerits 2011. Con alto tope en cada partido. Edson. Luis Camarera. Max Sánchez. Adrián Moreno, Adolfo Morelero, Marco Valero, Marc Blasco, Javier Sánchez, Hugo López, Alex Ponte, Alex Benito, Joan Ruano, Adrián Sevilla, Adrián Fernández, David Huevo y como entrenadora Irene Sabina. Y ahora Emma, una cosa que pasó de igual, es que por primera vez en tu que tomar una categoría femenina, cosa que está muy bien. Y igual tenemos un equipo femenino de primera infantil y un equipo infantil de segunda. Ahí sí que a la Lema les ven menudes y desde los años 2010 ellos son Aitana Ramírez, Cristina Vázquez, Aitana Tárrega, Leye Tárrega, Amanda Castell, Daniela Martín, Carla Atreu, María Sabina, Daniela García, Laia Sánchez, Luz Pastor, Aitana Caballero, Irene García, Sofía Azul, Julia Rayano, Daniela Moratalla y como entrenadora Natalia Barroco. Ya además les deseo, les que escriben ahí la red en el portal Mystic en Guaytení, Super Iluminar, son el infantil 2009 y ellos son Arancha Correa, Carla Zamoro, Sofía Muñoz, Isabel Sepúlveda, Ian Martínez, Emma Pila, Sara Quintanilla, Isabel Santamaría,
Noelia Ortiz, Valeria Ruiz, Bella Caballo, Alba González, Ela Ruedo, y como entrenadora, Gemma Espinosa. Els nostres infantils es representen 4 equips infantils. Ni un, ni dos, ni tres, 4. Infantil masculí 2010. Samuel Sánchez, Alex Casabán, Pablo Pastor, Miguel Martínez, Arián Arcos, Ismael Gallego, Robert Penalba, Julián López, Diego Espacio, como entrenador Camarate con 6, Felipe Jiménez, Carlos Pérez, Iván Pineda, y como entrenador de top 6, Juntes 12 equips l'any 2009 que tenim, ja tenim 2 equips per any. L'any 2009 mos ha donat una collita de 2 equips. El partit masculí serà el pis. Ells són Carlos Ribes, Carlos López, Francisco Canós, Félix Salvador, Borja Rubio, Marco Martínez, Mario Delgado, Logan Cortés, Francesc García, Samuel Vihuela, Iker Marcos, Cristian Brasil y como entrenador Nacho Torres. Va, anem amb l'equip infantil masculí 09 que està actuant en categoria preferent, això que diuen la segona categoria més alta del bàsquet valencià infantil. Per damunt nostre només està el seguit de l'entrenador. Seguits apretados. Infantil masculí 2009. Nelson Ricky Navarro, Marcos Redondo, Guillermo Real,
Aena Perú, Joan Lázaro. Y como entrenador de Tortense, el entrenador que es Juan de López Ricanabase. Tenía que descansar ahora. Va. Equipo Cadet Femenino. Ellos son Diana Ferrer, Sofía Leal, Ana Cerveret, Lucía Contreras, Samantha Soler, Marina Pineda, Paula Muñoz, Blanca Serrano, Noelia Ferrer, Nerea Canizales, Irma Casabal, Antana Alós, Lucía Romera, Juana Gel, Ana Julio, Lorena Pedrosa, y como entrenadora de las Mercedes, María la categoría cadet masculino o femenino. 3 equipos. Equipo cadet masculino, ellos son Carlos Cerneguet, Lucas Sánchez, Noah Ramírez, Fran Terrián, Rubén Montero, Fernando Ruiz, Isaac Elior, José Fernández Arroyo, Miguel Cámara, Iván Porcanada, Eloy García, Carlos Antero. Como entrenador, el Germán Pau, Jorge Ibarino. Pública callada, por favor. Que no son privados. Cadet 2006. Aquí hay la policía. 2006 la Piwi. Ellos. Guillermo Andrés. Aquiles Saúna. Jorge Pérez, Alberto Rubio, Iván Sevilla, David Murcia, Daniel Sabina, Irún Peyer, Said Mensur, Herminio Gil, Raúl Carmona, Martín Estornell, Gonzalo Aranda, Daniel Aguado. Como entrenador, el gran José Alarcón. Ya, si ya están a un pase de ser juniors, Black TV.
Jorge Martín, Andreu Caballero, Luis Solano, Héctor Collado, Lucas Collado, Alfonso Juan, Carles Penalba, Carlos Esquivar y como entrenador la segunda pareja de Baus, Alejandro Vicente. Y el nostre equip júnior femení, que pensé que era ninguna mitad, más o menos. Ya festa por ahí en alguna discoteca. Vale, pues el que tenéis presente, equip júnior femení. Ellos son Alba Puro, Irene Mota, Alejandra Martínez, Elena Fernández, Marta Benítez, Alba Lucino, Natalia Barroso, Sandra Fortes, y como entrenador de Deportes Selles, Víctor González. Víctor, no te has traído la camiseta, ¿verdad? ¿A que no te has traído la camiseta? ¿Tenías frío o qué? ¡La viva! Vale, va. Dels dos júniors masculins que tenim, Júnior del Pilar, Júnior 2006, ells són Manuel Villamor, David Juan, Manel Torrado, Álvaro Martínez, Toni Ruiz, Manuel Gassi, Jaume Sánchez, Jordi López, Andreu Caballero, Bruno Giorgi, Carlos Fernández Arroyo, Oscar Solano, Miguel Guardiola y como entrenadores Nacho José e Iván Romero. Que ya queda poquito. Júnior masculín, categoría PFL, Júnior 2005. Eso, David García. Yo diría que sí, porque es agacho. Víctor Barra, Ricardo Sánchez, También para fotos. Sergio Rizal, Bernat Cortés, Edo Castells, Alex Aguado, David Camarín, Samuel Pardo, Eduard Gutiérrez, Víctor Ross, Jordi Rocatín, Lucas Leal y como entrenador Rafa Muñoz. I anem a l'equip sènior femení, que tira la classificació per als playoffs. I la primera que hizo es la Cristina que he presentat abans, que s'ha salvat de la humillació grande, però aquest aplaudir de fort. Cristina Navarro, Laura Cervera, Lucía Segura, Laura
Una punta, El nostre equip, sènior masculí, segona zona, els sèniors més joves amb algú veteran. Ells són Alex Real, Carlos Casado, Jorge Pau, Oscar Gómez, Alex Pulsades, Alex Jorge, Guillem Caro, Octavi Marillo, Hugo Quisca, Álvaro Febrero, Manel Rey, y como entrenador de los tres, Iván Romero. Ja va equip sènior masculí preferent, on encara estan jugant autèntiques llegendes del bàsquet picaner, persones que si tinguin activitat s'haurien retirat ja abans, però ells continuen. Inassequibles adversaris, tot té una caducitat, Dios. Ells són Juan Sevilla, Guillem Tortosa, Lucas Pérez, Carles Tortosa, Mateo Regal, Marcos Moncolini, Pablo Nassim, Miguel Romaní, Pablo Rubio, Víctor Cerrillo, Jordi Machacose, Antoni Flechas, Euro y como entrenador el gran hombre multifunción, Adrián García. Vale, ara va el nostre equip primera divisió nacional, que si heu fet una ullada al nostre anuari en web, que repartirem a tots els equips en acabar i que si algú vol alguna còpia més, tenim còpies per gentilesa d'impremta Picanya. Anem a veure una cosa excepcional, que és l'únic equip primera divisió nacional, la màxima categoria del bàsquet valencià, integrat única i exclusivament per gent de la Pedrera, lligada al club Picanyers de Soca. Ells són Guillem Romaní, Roma, des de Roma, por amor, Adrián García, Juan Saguer, Guillermo Amorá, el jugador que jugaba por el club, Marcos de Gol Pérez, Dani Rocket Real, Mira Hightower Pérez, Alejandro de Heiterbau, Álvaro, el pase que vale para todos, Rodríguez, Víctor, te he olvidado la camiseta, te voy a matar, Víctor González, Víctor Sabater, y como entrenador de entonces desde Lituania, Justina Cespoca. Ara arriba el moment en el que alcem els trofeus, però ja sabeu que en l'anterior edició de la presentació la fèrem a final de temporada i alçarem els trofeus de l'any passat. Així que enguany anem a alçar un número, un rècord
un fet històric, que és el número de persones, de jugadors, de jugadores, d'entrenadors, d'entrenadores, de tècnics auxiliars, que formen la plantilla més gran de la història de l'esport picanyer. Apunteu-vos aquest número perquè és un rècord absolut i segurament el superarem l'any que ve. No passa res. Adri? Vale, va. I com este és un moment que té que tindre màgia, vos toca ajudar-nos un poquet. Ja sabeu que ara és aquest moment en què teniu que alçar els mòbils, traure la linterna, va? Si sabeu com va, sabeu que no pararé fins a que tragueu els mòbils. Així que feu el favor, ahí estem, ahí va volant, perquè jo, per ajudar-me en esta cosa, m'he fet ajudar per les més campiones de tot el club, que són les nostres benjamines, que ara passaran per ací tranquil·lament, sense córrer, i se col·locaran ací. Vale? Recordeu que no teniu que alçar els cartellets fins a que jo compte 3. Ai, quins nervis! Vale? L'equip aleví, l'equip benjamí femení és l'únic que durant la pandèmia no pogueren fer. Però ara mireu quin planter, quines campiones de futur tenim així. Perquè ara llançarem aquesta musiqueta coneguda per totes i tots. Ahí estem. Ara vosaltres feu això en les lluminetes de cap ací, cap allà, cap ací. Des d'ací baix queda molt xulo, Perquè la veritat és que quan som 400 fet a fer el món. És un rècord que heu aconseguit entre tots vosaltres. Campeones i vol fer molt bé i que ja podem anar cap allà sense menjar-nos ningú cono ni res. I ara arriba un moment en el que recordarem al nostre amic i company Guillem Ferrer, que era una persona que encarnava perfectament els valors del nostre club. Una persona que malauradament se n'anà massa pronte. Però ja sabeu que les persones estan vives mentre algú les recorda i nosaltres estem així per a recordar-lo any rere any. I per tant anem a lliurar el nostre premi Guillem Ferrer a una persona que entenem que representa aquests valors de bon rotllo, d'esforç, de company, de companys, d'estimar Picanya i d'estimar el Club Picanya Bàsquet, de donar aquest punt més, de fer les coses fàcils i per què no dir-ho, perquè quan juga és de... anava a dir una barbaritat. És un espectacle. El nostre benvolgut Dani Real!
I ara, abans de donar les llums i donar-li la paraula a la persona que representa totes i tots, que és el nostre alcalde Pepe Almenar, que ens acompanya com sempre en tota presentació del Picanya Bàsquet i que ens acompanya des de que va néixer este club, facilitant tot el que és necessari per que això tiri endavant, hem de fer una cosa que ens agrada molt, que és fer el xorras. Senyor Sevi, vinga vostè a fer aquest moment. Teniu que col·laborar, si no, que parar-li el catxer del Sevi perquè faci això són molta pasta, o sigui, si no col·laboreu estem perdent diners. Vale, atents. Bona nit a tots, ja sabeu com funciona, fulles braços amunt, per favor, per aguantar tot el possible, i anem amb el equipo! I ara sí, Jaycee, donant la llum del pave i demanem la presència del nostre alcalde Pepe Almenar, que ens dirà unes parauletes. S'ha plenat això o què? Fa fred, no? Jo tinc fred, si vaig. Pregunta a l'alcalde que quanta gent sou. Jo calcule 35-60 persones. Més? Hola, bona nit. Estava pensant, tio, que ara ha fet 20 anys que és realitat este pavelló. I jo crec que la realitat supera totes les previsions que poguérem tindre fa 20 anys, no? L'espectacle real és este que tenim ací i estem veient-lo. Per tant, un èxit grandiós del nostre poble i del bàsquet, no? Jo vull que unes paraules breus per a donar les gràcies. Donar les gràcies a totes les persones que avui formeu este projecte esportiu tan representatiu del nostre poble com és el Picanya Bàsquet. Gràcies a les famílies que animeu els vostres fills i filles a fer esport. Sé que no és fàcil, que suposa un gran esforç, però també estic segur de que val la pena. Agraïm també a tots els jugadors i jugadores del club per representar els valors que millor defineixen el nostre poble i per dur el nom de Picanya per tota la comunitat valenciana cada cap de setmana. Sou ambaixadors i ambaixadores del nostre poble i he de dir-vos, perquè així m'ho fan saber en moltes ocasions. És ben cert que el nostre poble és conegut per ser un poble verd, un poble modern, de qualitat de vida. I també he de dir-vos que és un poble molt conegut pel bàsquet, pel vostre treball, pel vostre esforç. Moltes vegades m'he trobat gent d'altres poblacions que m'han dit que coneixia Picanya pel bàsquet, per vindre així a jugar, i moltes vegades m'han parlat d'este club com un exemple d'entendre l'esport de la millor forma possible. Per tant, sols puc dir que moltes gràcies a totes i continuar entrenant, continuar jugant i disfrutant del bàsquet. Tancar les meues paraules amb una xicoteta reflexió. Recorda que este club fou impulsat per un grup de joves fa més de 30 anys i ara veig també gent jove, molt jove, al capdavant d'este projecte i en la realitat dels jugadors i jugadores. I veig molts joves de Picanya en altres clubs esportius, en les activitats esportius municipals, en les associacions culturals, en la banda de música, en el ballet, en les falles. Veig joves formant-se a l'escola d'adults i pense que igual és hora de tancar amb aquesta idea de que la joventut l'únic que vol és la festa. Jo veig una joventut activa, que
que troba al nostre poble instal·lacions i serveis que s'aprofiten al màxim. Així està la realitat. Com este pavelló, que cada vesprada pleneu de bàsquet i altres esports la gent jove. Com també es plena el poliesportiu, la piscina coberta, la biblioteca o els carrers en les festes. Així que la meva enhorabona per tota aquesta joventut i a continuar fent esport, fent cultura, fent educació, fent formació i també festa. Moltes gràcies. Moltes gràcies al nostre alcalde. Va, abans s'ha ajudat, però ara no. Cris, vine, que t'has salvat abans, però ara no. Ella és la que nos cobra les quotes, la que du el tema de la pasta. Però cobra poquet. Gràcies. Vale, ara tenim que fer una foto, així que anem girant cap allà, així. Aneu pegant per la volta i la foto la farem des d'allà. Bien, a la fotògrafa. Seen enough by the time I turned 12. I stumbled and fell, faced it by myself, yeah. But now I got wisdom and stories to tell, so let's sing it as well. I'll sing it as well with my soul. Mama's in the kitchen making good smells. We're broke as hell, yeah. But I hear the ocean through seashells, so let's sing it as well. I'll sing it as well with my soul. It is well with my whole life. I'm so blessed that I might cry. Clean conscience so I sleep fine. Healthy body cause I eat right. Yeah, my body's a temple, and my mind is an arsenal. Said my mind is an arsenal, yeah. And joy is my anthem. I said joy is my anthem. The whole world needs some of that. Turn the sword upside down. Playing gods in my lighthouse. You and me growing up fresh sprouts. Still tall with our chests out. Still bracing for the fallout. Pray God answer me right now. Seen enough by the time I turned 12. I stumbled and fell, faced it by myself, yeah. And now I got wisdom and stories to tell, so let's sing it as well. I'll sing it as well with my soul. Mama's in the kitchen making good smells. But we're broke as hell, yeah. But I hear the ocean through seashells, so let's sing it as well. I'll sing it as well with my soul. It is well with my whole life. I'm so blessed that I might cry. Clean conscience so I sleep fine. Healthy body cause I eat right. Yeah, my body's a temple, and my mind is an arsenal. Said my mind is an arsenal, yeah. And joy is my end.